Acaba de apropar-se així a la paradeta que ens hem muntat esta vesprada Marc Candela, portaveu de l'Estep. Sí. Bé, la veritat és que avui, amb tota aquesta qüestió tècnica, no hem tingut molt de temps per estar seguint en directe tot el que ha passat. Ens agradaria que ens explicares un poc com ha anat la negociació, perquè este matí s'ha presentat un nou document marc per a reprendre les negociacions en conselleria. I bé, al poc més al voltant de les 7, no? A les 7, Estep anunciava que s'iniciïn de la mesa. Sí. Bueno, en primer lloc, dir-vos que sou uns cracs perquè heu improvisat així una taula de ràdio impressionant, enhorabona i gràcies per estar ahí, no? A partir de què ha passat en la mesa? Bueno, avui hem parlat dels sistemes, només hem parlat de ràtios i retribucions. Les ràtios directament ja ens han dit que la proposta que proposem nosaltres, que li hem llançat nosaltres, era inassumible. És de veres que és molt ambiciosa, som conscients d'això, i el que passa és que ells no ens han dit quina és la seva proposta encara. Per tant, demà per la vesprada, que reprenem la negociació, ja ens concretaran les ràtios que ells consideren que progressivament poden assumir. S'han referit a nivell estatal, no? S'han referit sempre a Madrid, que Madrid decidirà... Bueno, claro. No, el decret de ràtios que sí que hem aconseguit, aquesta era la primera proposta, de dir, la primera proposta seva era en el 27-28 baixaríem la ràtio a 22 en infantil i la resta quedava pendent de lo que s'acordarà a nivell estatal, correcte. Però pendent, claro, la llei encara no s'ha aprovat, igual no s'aprova. És que és el perill que correm. Si estem esperant, però sí que hem aconseguit que assumisquen ells, que és una competència autonòmica, que independentment del que passi a nivell estatal, que s'ha de concretar una baixada de ràtio progressiva, òbviament. Un compromís autonòmic. Sí, i el que passa és que el volem veure quantificat, i el volem veure en una graella que ens diguen tal curs, en primària baixarà tant, en secundària tant, tal. La graella que heu fet vosaltres en l'acord. Sí, correcte. Marc, i per què diuen que no? Quins són els motius que ells adueixen per a dir que és inassumible? Perquè plantegem una baixada de ràtio, claro, de passar de 25 a 20... 35 en secundària a 25... Sí, bueno, no, nosaltres volem a 20 en totes... 20 en primària, 15 en infantil, 20 en primària i 20 en la resta, ¿vale? I també inclosa la FP. Clar, sabem que és una proposta que posa un poc en el termini que els hem donat, que posa un poc potes en l'aire el sistema educatiu, però també el que volem en una negociació tots tires, tot el que pots, i a partir d'ahir ja vas cedint tu també. Està molt ben tirada perquè està lligada al fet de reconstruir espais, de fer més aularis. En l'IES comarcal tenim barracons i tenim grups de 35-36 alumnes de batxillerat en barracons. Per tant, la vostra proposta està molt ben tirada perquè reduïm ràtios, per tant, reanudem el pla edificant. Claro, és que també una intervenció, per a mi, en molt mala pata del director general de centres ha sigut dir és que això ens obliga a expulsar, l'aplicació de la nostra ràtio ens obliga a expulsar a gent del sistema educatiu i que se'n vagin tots a la concertada. Clar, li hem hagut d'explicar que és que si parlarem només de ràtios i ho deixarem ahir, pot ser sí, però és que estem parlant de ràtios, estem parlant de plantilla, estem parlant de l'edificant, de construir nous centres, de dotar els centres de més unitats per a que puguen absorbir a l'alumnat. Vull dir, nosaltres ni de lluny volem que la gent se'n vagi a la concertada, volem que se creen les unitats en tot el sistema educatiu públic valencià suficients per absorbir la demanda, i això s'implica construir centres. Òbviament, per això un dels punts és infraestructures, per a garantir que se cobreixi tota la demanda. Correcte. Després... Sí. També volia preguntar un poc per com han anat les negociacions, perquè este matí, mentre estàvem així al migdia, han arribat informacions de que Conselleria tenia una clara determinació per arribar a un acord, que estaven disposats a acceptar 65% s'ha parlat. Almenys un percentatge molt elevat de les coses. I sembla que
pel que he pogut escoltar, ja dic, no he pogut estar molt pendents de tot, però sembla que en realitat no han acceptat tantes coses com Sí, i sobretot des semblava d'ací, que... des del minut i resultat, ha semblat com que començava la reunió i era primer punt, no. Segon punt, no. Tercer punt, bueno, us donem 3 dies de lliure disposició. 1, no lectiu. Ha semblat aquesta sensació des de fora. Bueno, clar, perquè també reproduir tot el que se parla de dins a vegades és complicat, però bueno, sí que els hem vist que, òbviament, en qüestions que poden assumir més, sí que ja no, el mur eixe que hem vist fins ara no és tan mur, val? I sí que han acceptat algunes de les altres qüestions que hem plantejat, i n'hi haurà meses monogràfiques per a parlar de les ràtios de centres de caràcter singular, per exemple. N'hi haurà també, segurament n'hi haurà una mesa específica per a parlar també de les escoles oficials d'idiomes. Bueno, D'FP també, no? D'alguna cosa. Exacte. Claro, això no puc confirmar al 100% perquè demà en el document que facin sobre el tema ràtios veurem ahir què han recollit de les nostres propostes i què no. Val? Per tant, això ho deixem un poc en l'aire per a confirmar-ho demà. I l'altre tema que hem parlat és el tema de les retribucions i alguns temes de condicions laborals. En retribucions, la seva proposta ja ens han dit clarament que no passen dels 200 euros, no poden pujar més. Però bueno, nosaltres la nostra idea era també un compromís que hi hauria una clàusula de revisió salarial per a que no ens torni a passar el que ens ha passat ara, que en 20 anys no se'ns ha pujat el salari, sinó que automàticament tant puja l'IPC, tant puja el salari. Sí. Ells han fet una contraproposta que és dels 200 euros, sabeu que tenim 75 ara en setembre, 75 en gener del 27 i 50 en gener del 28. I ens han dit, mira, aquests 50 de gener del 28 sí que estem disposats a aplicar ahir una clàusula de revisió salarial, però sobre 50 euros. No sobre el total. No sobre el total, o com a mínim el complement específic és l'autonòmic. I això significa que si l'IPC puja un 3%, estem parlant d'un euro, un euro i mig... Miseria. Val? Clar, nosaltres el vinculàvem, aquesta pujada salarial, la clàusula de revisió salarial, la vinculem com a mínim al complement específic, que ara són al voltant de 700 euros, quan s'aplica l'acord serien 900, i ahir sí que estem parlant de... A veure, tampoc estem parlant d'una exageració, que potser estem parlant de 20 o 30 euros. Val? Vull que... Però bueno, diuen que no, i ahir el que ha passat, ho sabeu el que ha passat en el tema salarial? Que AMPE i CESIF. Exacte. Conta'ns-ho millor, la vergonya. Nosaltres hem fet la contraproposta això de continuar lligat a l'IPC i tal, però en canvi AMPE i CESIF sí que ens ha preguntat uno a uno, i m'han dit no, AMPE sí, CESIF sí, comissions no, UGT no. I ara han dit, bueno, doncs ara ja tanquem la sessió, ara els posarem un document, un acord només retributiu a AMPE i CESIF per a que el firmen. I encara, suposa que encara estan ahí dins firmant el document. Marc, això vull jo vindre? A veure, que... Això que ha passat avui? A veure, que el tema... A veure, AMPE des del principi que està parlant només de retribucions. Val? De fet, no ha convocat ni la vaga. Val? CESIF també parla molt de retribucions, n'hi ha altres temes que el valencià pues, els queda gran. Sorpresa. Que lo hable otro. I bueno, sí que esperàvem que arribarà este moment, la veritat. Això jo vindré. Sí. Ja està. Ens hauria agradat que s'hagueren esperat una miqueta més per a continuar pressionant, però no. Penses que la unitat sindical importa molt a la gent que està protestant així? A veure, sí, sempre és un tema, no ara, sinó històricament, la gent sempre ens ha demanat la màxima unitat sindical i jo crec que també la clau de l'èxit d'aquestes mobilitzacions d'enguany és que no hem tingut el 100% de la unitat sindical perquè AMPE, des del principi, que no estava, però que estiguera a CESIF, la gent ho ha valorat també, val? Perquè també desmuntava això, que això era un tema de los de izquierda. Sí, que és una vaga política vale, i tot. Pues per això era interessant que estiguera AMPE i CESIF. AMPE no va voler, els ho van proposar ara farà un any quasi, que els ho van proposar i no van voler, doncs fora.
i CSIF sí que va entrar, vam aconseguir que entrarà al final i fins avui. Però sí que la gent ho valora, Però sí, també he de dir una cosa, que ara estem aguantant el 70% de la representació del professorat en la mesa sectorial d'educació, el 70%. Per tant, l'acord que van a firmar amb CSIF no té la majoria sindical, és un acord del 30%. Per tant, la legitimitat que pot tenir un acord que no siga firmat per la majoria sindical no és tal perquè és un acord minoritari, per tant que s'ho facin mirar així també. Sí, això és molt important que ho clarifiquis. Però que se'n recorden de dir que aquest acord que han firmat no compta amb la majoria sindical. I de la resta de punts, plantilles, valencià, infraestructures, és a dir, s'ha arribat al punt del salari, us han fet fora i demà a les 4 reprendrem per a parlar de la resta de temes. A les 4 o a les 10? Perquè No, a les 4. A les 4 de la vesprada, d'acord. Creus que tornareu una altra vegada a estar fins a les 2 del matí negociant? No. Haurem de portar-nos el pijama, una cena, mira, este matí quan hem entrat a donar-li el document a la consellera també em parla d'això, mira, anem a posar una hora prudencial, ells mateix han dit no podem estar fins a les 2 del matí perquè el cap ja se te'n va i per tant anem a acotar-ho, però bueno, que el que no tanquem avui ho tancarem demà i si no després demà o quan faci falta, vull dir que és mateixa. I penses que tratar el tema del sou i dinamitar bàsicament la reunió d'avui ha estat plantejat per a trencar-nos el ritme, com una estratègia, o ha sigut perquè la vida és aixina? Bueno, jo crec que alguna intenció sí que n'hi havia, en el sentit de que nosaltres hem posat perquè la conselleria, la primera pregunta que ens ha fet és quin és el tema, o sigui, la metodologia, no? Vull dir, que parlarem d'un tema només, tancarem aquest tema i passarem al següent. I ens ha preguntat quin tema voleu que comencem. Nosaltres hem dit les ràtios, perquè les ràtios ja va quedar pendent de l'acord, val? AMPE ha dit que ells volien parlar de retribucions i per tant la conselleria ha dit, bueno, pues parlem de ràtios primer i després de retribucions, perquè els sindicats voleu parlar d'aixòs dos temes. O sigui, a més, les ràtios va ser el punt més votat en les enquestes que llançareu. Per això és que ho hem dit, mira, la gent vol parlar de ràtios perquè s'ha quedat en l'aire, val? I pot ser, per això que pot ser intencionat el voler parlar de ràtios avui, de retribucions avui, que igual ho estaven buscant, efectivament, no ho sé. I bé, este matí Estep convidava a reunir-nos així de nou, a concentrar-nos amb la idea que éreu molt optimistes. Continua este optimisme? Cregueu que podem estar davant les últimes jornades ja davant d'un pacte imminent o la sensació avui al eixir de la negociació és un poc diferent? Un pas enrere. No, sí que he de dir que amb el poc hem parlat ara, però sí que ens han anat donant cosetes. El tema és veure si aquestes cosetes al final són suficients com per a... Per exemple, no ho hem parlat, però el tema dels famosos moscosos sí que entra també. I la reducció horària a persones de... La reducció horària a majors de 55 anys també entra, que és una proposta nostra de la unitat sindical que teníem fins ara, i alguna coseta més entrarà. Val? Per tant, ara falta veure un tema molt gros que són les plantilles o el tema d'infraestructures. La burocràcia jo crec que més o menys està encarrilat, però bueno, hem de veure els altres dos temes com queda. Anirem rascant cosetes en cada un d'aquests punts. No s'oblideu de la llengua. Bueno, el valencià, claro, que el valencià el tenim... L'hem recuperat en el document, estem en un punt crític. Correcte. I és hora o mai, és blindar-la ara. Gràcies per recordar-me-ho, sí. Ho hem recuperat i ja està. I una última qüestió. Ets optimista en les negociacions? Penses que tardarem molt? No, ja dic, a veure, demà tenim a les 4, reprenem, no sé quins punts podrem abordar, ni què estan disposats a acceptar, però bueno, si demà és dimarts no ho tanquem tot, jo suposo que ho tancarem dimecres. El tema és el que estan disposats a acceptar de les propostes que fem, pues suposo que ens tocarà tornar a fer la consulta, avalar-la pel professorat, etc. Tenint en compte que el tema econòmic o retributiu quedarà fora, perquè ja han firmat estos. Sí. I ja veurem. Val? Bueno, no sé. A veure, nosaltres, jo ho he explicat este matí també. Les propostes que nosaltres fem pensem que són altament assumibles. Val? Ja sabíem, ho he explicat este matí, que la ràtio és el més complicat també, però la resta de temes jo crec que
si no estem demanant una cosa massa fora de lloc, pues tindre unes plantilles dignes per a poder atendre el nostre alumnat. Això pensem que sí que algo ens donaran, no sé què, però ja veurem. D'acord, doncs moltes gràcies, Marc, per atendre Ràdio Vaga i seguirem pendents de... Insistís, feu-vos una foto perquè això està impressionant, el muntatge que heu fet aquí. Moltes gràcies a vosaltres. Ràdio militant, Sí, així demostrem que moltes vegades a punt que tens mitjans, si no estàs així és perquè no vol. Perquè aquí mitjans mira el que tenim i mira la voluntat que tenim. Mira, aquí queden 4 gats, de nosaltres, tu, i seguirem, Ràdio Vaga. Nosaltres també seguirem. Vinga. Vinga. Adéu, Marca.